molts de vosaltres teniu el correu electrònic en anglès, d'acord? Aquí us posa inbox perquè ve així de sèrie quan nosaltres us el creem. Llavors, com canviem l'idioma? A la pàgina web està posat d'una manera, però ara Google ho ha canviat i és diferent. El primer que farem és donar-li aquest botó, picar Google, on està la vostra imatge, i aneu a gestionar el teu compte de Google. O manage, que posarà, perquè ho teniu en anglès. S'obrirà aquesta pàgina i aneu a aquí, que ficarà information en anglès. Baixeu i trobareu la part de language i aquí, en aquest llapis, busqueu l'idioma que voleu posar. El trieu i quan el teniu triat, per exemple, vaig a triar un altre, li doneu a selecció. Llavors aquí, idioma preferit, poseu el català o l'espanyol o el que vulgueu. En aquest cas jo el canviaré, posaré el català. I se'm canviarà en català. Es canvia automàticament. Llavors, després torno al correu, segurament al principi us sortirà en anglès igualment i us heu d'esperar una estona. Aneu refrescant la pàgina però trieu una estona a canviar-se. D'aquesta manera també al Google Classroom, quan accediu a Google Classroom que tindreu, també el trobareu en català, perquè si no també estarà tot en anglès.